de Camboya d'Estudio, al cor de Barcelona, comença Camboya Street Sessions, el podcast on els ritmes de la ciutat es converteixen en històries. Avui a cal que us poseu el cinturó perquè venen emocions fortes. Ens visita una de les veus més espectaculars que us podeu trobar actualment tocant en algun carrer o plaça de Barcelona. Una veu angelical, càlida, però amb una potència que sembla sorgida ben bé del centre de la Terra. La seva propietària és una jove d'arrels angleses que sempre va tenir clar que volia dedicar-se a la música. I des d'aquí n'estem super a favor. Amb només 14 anys va començar a tocar als carrers d'Alacant i quan va ser major d'edat va fer el salt a Barcelona. Ha estat finalista als Mundials de Músics de Carrer de Corea i narra les seves vivències al carrer a les seves xarxes socials. Avui ens visita la Melita Duffy. Melita, què tal? Molt bé! Ostres, que fort! O sigui, ets molt jove i tens un currículum que ho flipes. Ho has tingut clar des del moment zero que volies tocar al carrer? Sí, m'ha agradat sempre i, dedicar-me a la música sempre he volgut i per mi tocar al carrer és com una manera molt guai d'aprendre de moltes maneres sobre moltes coses, no només la música, sinó com créixer com a persona. Que nosaltres ho dèiem ara, mig en broma, però és totalment seriós. Tot l'equip de Camboya Street Session, quan et vam escoltar, et vam veure per xarxa i tal, vam flipar. Ai. Si d'on treus aquest tros de veu que t'acompanya? Ai, moltes gràcies, merci. No sé, és així. Sempre has fet formació o alguna cosa o sempre l'has tingut Vaig així? fer 2 anys de tècnica vocal i tal, però no, soc bastant autodidacta. Vinc d'una família molt musical també, els meus pares canten i són músics, però sí, des de petitona. I amb 14 anys comences a tocar al carrer, perquè això és com... impacta bastant la xifra. Sí, vaig veure una noia tocant al carrer a Alacant i li vaig dir als meus pares, buah, jo també vull, saps? I em van comprar un ampli que anava amb piles per poder tocar al carrer i doncs anava allà doncs, potser 1 hora, 2 hores i a les vacances teníem un apartament allà i a l'estiu o a Setmana Santa doncs anàvem i em posava jo allà i m'encantava. I recordes el primer dia que et vas posar al carrer, que vas sentir? Sí, estava molt nerviosa però amb moltes ganes. Era com, no sé què tocar, no sé, però jo el recordo amb molt... M'encanta, o sigui, increïble. Sí que és molt diferent tocar a Alacant que aquí a Barcelona. Per què? L'ambient, la gent que hi ha també, Alacant era com al passeig marítim, la gent anava a passejar, era molt... Clar, eren vacances... Clar, aquí a Barcelona hi ha gent que va treballar, que va amb els cascos, que no vol escoltar la música del carrer, hi ha turistes, hi ha persones... No sé, és com molt més... Clar, al ser una ciutat més gran, Total. doncs et trobes més coses. Situacions molt diferents. Sí. Clar, hi ha una cosa molt xula que m'agrada molt, que tu expliques molt les vivències reals del que vius al carrer, a les teves xarxes socials, i expliques que el carrer té coses molt xules, però que també té coses molt dures, no? Sí, és dur. Sí? Què és el més raro que t'ha arribat a passar? Doncs la primera setmana que vaig anar al carrer a tocar... A Barcelona ciutat. Sí, vaig aconseguir la llicència i vaig anar al port, al Moll Dipòsit, es diu, i res, em vaig trobar amb un tio que no li agradava el que feia i es va començar a ficar monedes a la boca i les escopia a la funda. Monedes teves o monedes que ja estava... No, monedes seves. Bueno, que és igual, sí, perquè és escarós. La pregunta és bastant absurda, però... No, se les ficava a la boca i les escopia, també amb trossos de cúter, saps que es poden trencar... Sí. Doncs també feia el mateix, que jo deia, com no t'estàs tallant la llengua, sí. Saps? Però, i clar, jo era el segon dia, tercer dia, i jo no sabia què fer, no tenia experiència tampoc, estava sola. Clar, a Alacant estava amb els meus pares, quan passava alguna cosa... Sempre tenia algú, suport. Però estava completament sola, clar, no pots fugir tampoc, perquè tens totes les teves coses allà, tens la guitarra penjada, no pots... I clar, jo em vaig quedar... I què vas fer? Vas continuar i va marxar? Vaig continuar, va vindre la policia, van parlar amb ell i tal, i se'n va anar, i tot va continuar bé. Això, primera setmana que toques a Barcelona, és Welcome to the City, Welcome to the City, sí. I malgrat tot, 2 anys després segueixes tocant. Sí. Que fort. Ostres, estic com molt en xoc. I això et va donar eines? T'ha passat alguna altra cosa així rara? O... Sí, a la Catedral de Barcelona em va passar també... Bueno, sempre hi ha coses. Cada dia que vas hi ha històries, però al final aprens a gestionar-les d'alguna manera o una altra. Total. Però a la Catedral em va passar un senyor amb un ganivet que va vindre i doncs feia com així com
com si fos una espasa amb Però quan fas així vol dir que tu el tenies a prop. Sí, a prop. I clar, jo, doncs, tocant, jo pensant, Déu meu, porto 3 setmanes aquí tocant al carrer de Barcelona i ja m'han passat... Sí, després, fa no molt em va passar també una senyora que tenia... saps la gent que passeja i dona globus als nens petits a la catedral? Doncs era una dona que tenia un globus d'aquest i el xupava també i m'ho tirava i jo dic, és que quina obsessió hi ha. Amb llapar coses. Sí, no Quin tipus de cançons cantes? Que la gent tingui ganes de llapar. No sé. Ostres. Però m'agrada molt una cosa que has dit, que dius, bueno, però em va donar... O sigui, en aquell moment no sabia què fer, però em va donar eines. Sí, vaig aprendre perquè a la catedral hi ha 2 persones que són les que més conflictes donen. Sí, al carrer normalment us acabeu trobant una mica el mateix perfil de gent, no? Sí. I res, després hi ha dies que es seuen, escolten les 2 hores, inclús es posen a plorar i és com... No sé, empatitzes molt amb aquestes persones perquè no l'estan passant bé. Deuen tenir una història al darrere que no la saps, no sabem mai quina història porta la gent al darrere, no? Sí. Però sí, és curiós veure tot i aprendre a viure també amb això, que és el que trobes... Bueno, al carrer, quan vas i no toques també, caminant, també et trobes amb les mateixes situacions. Total, quan desconnectes d'això, no? Perquè ara és molt comú que tu vas pel carrer i veus la gent que està enganxada, no? Però quan aixeques una mica la vista a la pantalla i mires, realment és això, no? Que hi ha tantíssimes històries i que amb aquesta gent et creues una mil·lèsima de segon. I cada persona té la seva història, té els seus problemes... Sí. Clar, però tu estàs en un spot molt privilegiat, que és el fet de dir, clar, nosaltres amb molta de la gent del carrer t'hi creues, això, un segon i ja no tornaràs a creuar-t'hi. I tu estàs allà i potser una d'aquestes connexions d'un segon fa que aquella persona es pari i estableixi una relació amb tu, no? Que suposo que també ha de tenir algú molt addictiu, perquè portes 2 anys al carrer i també ha de tenir, més enllà d'aquestes històries així més curioses i friquis, ha de ser un lloc xulo per trobar-te, no? És molt guai, i coneixes a gent molt... No sé, que li agrada la música, que no li agrada la música... I també em passa que a vegades doncs, ve una persona i em diu puc tocar una cançó amb tu? I és com, es creen moments, doncs clar, tu no saps si aquesta persona ho fa bé o ho fa malament, però per intentar-ho, i s'intenta i surten coses molt xules, i de vegades no tan xules, però tu passes bé igual. És com, no sé, m'agrada també aquests moments de... no sé... d'autenticitat, no? I que hi hagi la valentia, perquè ara pensava, clar, hi ha molts vídeos a xarxes de molta gent que diu un tio que estava tocant el piano en un bar, no sé què, i apareix i és un violinista de no sé quina orquestra i tal, que a vegades penses fins a quin punt, ara que dubtem de tot, és real, no és real, però clar, tu vius realment de gent random que passa pel carrer i et diu vull tocar amb això i que... Sí, és molt guai, és molt guai. És una manera de relacionar-se diferent, que ara a vegades sembla que si no ho coneixes no t'hi vols acostar. Clar, sí, i hi ha gent que li fa vergonya també i el típic que diu l'amiga ai, que aquesta noia canta, pot cantar amb tu? I ve la noia així com... Avergonyidíssima! Sí, però després està guai, sí. I això a la gent l'agrada. El públic veu una persona externa que entra, que no es coneixen, tal, i capta l'atenció, i es crea com un semicercle. Una comunitat. Sí. Clar, tu has fet referència, quan estaves tocant aquí a Barcelona, diu, des que tinc la llicència has deixat anar. Si tu tens llicència per tocar a Barcelona, vam tenir fa unes setmanes aquí al CES Sant Salvador i ens va explicar, ostres, que realment el tema de les llicències de la ciutat era un tema com complicat, que havies de fer un sorteig... És difícil, és difícil. No va per talent, com tant, és com un sorteig, tu poses el teu nom, les teves dades i tal, i crec que és un cop a l'any fan un sorteig on agafen 30 músics. I això és un percentatge d'homes, un percentatge de dones i un percentatge de duos o grups. Perquè estigui així com... Una mica repartit. Sí. I doncs jo vaig tenir moltíssima sort de presentar-me el primer cop i que m'agafessin el primer any. Conec gent que toca al carrer sense llicència, que porta 7, 8, 9 anys intentant aconseguir la llicència i no la tenen. Llavors és un privilegi molt gran i jo doncs em sento afortunada i per això em fas ús, no? Sí, ja que la tinc, sí. I tens una zona preferida per tocar? Jo vaig molt al barri gòtic, per la catedral, per allà al Mercat de Santa Caterina, l'Arc de Triomf també vaig a vegades. Més que res perquè està massa a prop de l'estació de França, que és on he de baixar del tren. És un tema de comoditat pura i dura, practicitat. Sí, no, però m'agrada molt perquè és on hi ha també més turisme i tal,
però vull provar el Parkway, no l'he provat mai, i m'agradaria molt, encara que els músics que van diuen que és molt fotut perquè han de posar totes les escales per pujar amb totes les coses. Vas amb l'ampli, amb la guitarra, amb no sé què. Amb els cables, amb tot, amb el peu de micro. Però ho vull intentar perquè crec que ja també és un lloc com més segur, perquè la gent ha de... Crec que, no sé si s'ha de pagar entrada per entrar o no sé com va, però la gent va allà com per visitar el parc. Llavors, si tu estàs allà, crec que la gent que va al Parkway és com més... No sé, crec que no et trobaràs ningú amb presses o que li molestis o que li emprengui que estiguis allà, no? Sí, però això és només sensació meva, no l'he provat mai, però tinc curiositat de provar-ho. Clar, i dius, és un espai que potser és més segur. Una cosa que ens hem trobat era que trobem poques dones soles tocant al carrer. Ja. No? És una percepció nostra, realment, tu també... No, sí, som una minoria. Som una minoria. No sé si és perquè també entenem que el carrer, malauradament, o sigui, independentment de la música, és un espai que per les dones en general és menys segur que pels homes, que això segueix passant, o per què passa? No ho sé, també és com... Som una minoria, també, les dones i la gent jove, també. O sigui, jo quan vaig a les reunions és com homes de 50 anys i és com... Joves madurs. Sí. Perquè no se'ns enfadi ningú. Sí, però no sé, és curiós perquè també em passava al principi que quan jo tenia un problema i jo li intentava dir a la persona amb la que tenia el problema estic treballant, sisplau, si pots mantindre aquesta distància perquè no ens molestem entre nosaltres i tal, i no fan cas, però després ve el músic de després perquè són torns de 2 hores i llavors quan tu acabes ja està muntant el següent músic. Vale. I ve i, què tal, com estàs? Bueno, he tingut un problema amb aquesta persona i tal, i va ell i li fan cas. I és com, per què? O sigui, jo li he dit de la mateixa manera. No sé. Gràcies per tant, patriarcat. Sí, i després quan li diuen, i li diu, el meu company li diu que la Melita és amiga meva, tal, no sé què, deixa-li i tal. Després no tinc problemes. Però li ha de dir ell. Clar. Si li dic jo, no li serveix. No sé, és un repte també, aprendre d'això. I per tant, al carrer entenc que és un estadi passatger, no? És a dir, ara estic aquí i vull arribar a una altra cosa, o... Sí, és com... Encara que jo crec que sempre, encara que pugui viure de la música d'una altra manera, el carrer sempre... És com el meu inici. Llavors, sempre m'agradarà tocar al carrer. Però sí, ho veig com un pas per arribar. A on? No sé, a poder dedicar-me a viure de la música que faig jo. O sigui que, no sé, fer concerts, fer diferents coses, però de la meva música. Perquè ara, tu has dit, són torns de 2 hores, per tant entenc que tu tens un repertori de quant? De 2 hores? Faig de 4. O sigui, tinc bastant repertori. Saps, Bruce Springsteen amb dona, amb jove i en catalana. Perquè hi ha pocs músics avui en dia que facin 4 hores de repertori. Sí, el que faig 2 hores en un lloc i canvio. Agafo normalment llocs que estiguin a prop, per no haver de caminar molt. I després faig unes altres 2 hores. Que no són les mateixes, vull dir que també podries dir com que és un altre lloc, repito... A vegades ho faig, però m'agrada també perquè, si no, entro com si fossi un robot. Sí, és com... Ja és memòria muscular i tu cantes les cançons i ja és com... Ostres, ja les he fet tantes cops que m'avorreixo de les cançons que no em vull avorrir, saps? Sí, és com... Doncs per això m'agrada... Cada setmana vaig posant cançons noves, o si se m'apropa gent al carrer i em diu ai, saps aquesta cançó? Ai, no la conec. Però me l'apunto, me la prenc i em serveix també per... I si tornes aquí una setmana estaré aquí... Clar, sí. Que bo. I d'aquestes 2 hores, quin percentatge són versions i són teves? Són majoritàriament covers. Vale. Sí, perquè les cançons que faig jo són més a piano i jo quan vaig al carrer vaig amb guitarra. I, no sé, també... Al carrer és com... No ho veig perquè, clar, la gent no ho sap que és la teva cançó. Yeah. Llavors, no sé, a vegades sí que ho faig, però són majoritàriament covers. Potser és com donar molta intimitat, despullar molt la intimitat en un lloc que és molt públic, no? Sí. A vegades quan hi ha com un semicercle... Que s'ha creat un espai... Dic, aquesta cançó és meva, explico una miqueta i ho faig, però si no, no. També perquè no agrada tant. Perquè, clar, si tu ets un turista i vas passant per la catedral de Barcelona i està sonant, jo què sé, Tòxic, clar,
sona, es para, ai, conec aquesta cançó, es posen a cantar i és com, no sé, es crea més que amb una cançó pròpia, doncs... Però les intento intercalar. Per tant, tens una mica les teves eines per saber exactament com enganxar la gent. Clar, tal. sí. Vaig mirant també d'on són les persones, quina edat... Clar, veig també, si vaig a la plaça Bonanova, em poso a vegades, i hi ha uns iaios que es posen als bancs, i són molt monos, i clar, allà sí que em poso a cantar en català, cantar en castellà, cançons que... Nino Bravo... Clar, cançons que li agraden, no em poso a cantar Ain't No Sunshine, perquè no la coneixen, saps? Llavors miro una miqueta al públic i a partir d'allí, no? Doncs vaig mirant. Ostres, flipo la quantitat de coses que et passen pel cap mentre... O sigui, clar, tu estàs tocant, cantant, interpretant, portant tota la part tècnica del teu espectacle, analitzant la gent que t'envolta. O sigui, el teu cap funciona a 3.500 per hora. Sí. Sí. També em paro a vegades, estic tocant i de vegades doncs, estic escoltant conversacions d'altres persones i dic, espera, que estic tocant, o sigui, un moment. No tenia la mà. Sí. O sigui, tens tan automatitzat com anar amb cotxe a l'alfons. Sí. Un moment, a quina marxa estic conduint ara, no? Sí. Que xulo. I de coses, ara pensava, de lo més meravellós que t'hagi passat al carrer, per exemple? Buah. No ho sé. Vaig tindre una parella que em va vindre i va dir em vull casar amb la meva parella, tal, no sé què, podries cantar tu quan jo li demani. I jo, buah, quina responsabilitat més gran. I clar, i la dona no ho sabia, i estaven allà els dos, jo estava observant què estava passant, i clar, va ser una cançó que ells em van dir. Aquesta cançó era la de Ain't No Sunshine, però con versió lenta. Vale. I clar, i va passar i jo estava com, buah, que no la cague, Sobretot que afina. Sí, però això em va marcar bastant. Que guapo. I va dir que sí? Sí. T'imagines? Seria una gran anècdota per explicar, Fort. Jo vaig ser la banda sonora de qui va dir que no. Sí. Però jo crec que el que més m'agrada és quan s'apropa la gent a voler cantar, o potser també amb un instrument, per exemple, va vindre un amb un cajón, es diu cajón en català? Sí. Cajón. Bueno, diria que sí, ara ho he dit molt. Si no es diu així, ho posarem en cairo, ens hi posarem en català correcte. Però acceptem cajón. Sí, cajón. Va vindre amb un cajón i vam tocar la cançó de Crazy, era com... No sé, com... Crazy amb cajón i amb guitarra. Sí, amb guitarra, i es va crear com un ambient molt xulo. És com, no sé, com espontani, saps? 100%. Com mai saps el que passarà. Bueno, i sense fronteres. Clar, ara estava pensant, quan t'hem presentat, ho hem dit com, qui no diu la cosa, però tu has participat als Mundials de Músics de Carrer, que, començant per aquí, jo no sabia ni que existien aquests Mundials. Jo tampoc. Des de feia... Ho vaig conèixer l'any passat. Vale. I els Músics de Carrer, l'organització de Barcelona, em van enviar un correu, em van dir hi ha la Copa Mundial de Músics de Carrer, que es farà a Corea del Sud, tal... Qui es vulgui presentar ha d'enviar un vídeo. Vale. I jo... doncs per enviar el vídeo no perdo res. El noi i el tio. Clar, i ho vaig enviar i ens van agafar. Vaig anar en duo. Vale. I vam anar, i era com... O sigui, van passar diferents fases i vam anar a Corea per la final. I clar, jo vaig flipar amb la cultura, amb la gent, els músics que vaig conèixer allà, perquè clar, jo era la més petita i els músics eren, doncs, d'un nivell molt alt i era molt guai, uns escenaris enormes amb pantalles gegants, que jo, clar, és que jo veia això i era com, uau, com puc estar ja he arribat on volia anar, no? Sí, era com, sí, el que va ser és que va ser com només 7 dies, una setmana, i clar, quan vaig tornar era com un somni, saps? Perquè era tan poc temps que no vaig acabar d'assimilar... De pair-ho, no? Sí, uau, he estat allà. I va ser guai perquè per les nits anàvem com una jam session, i anàvem músics de diferents parts del món, de diferents nivells i de diferents estils de música també, i tocàvem junts, i era com, doncs no sé, potser un pianista de salsa de Jordània amb un rockero a la bateria d'on sigui, de la Índia, i amb una cantant, i no sé, es fusionava com un estil de música que era com, uau. Això per mi va ser el highlight de la... O sigui, no va ser tant la competició, perquè al final és crear... el premi era anar-hi, no? Sí, era anar a conèixer gent, fer contactes i passar-ho bé, també. Sí. I fer contactes vol dir que, jo què sé, potser
t'escoltarem anant a Jordània fent un vídeo. Mira, estic tocant amb el meu amic pianista de Jordània al carrer. Clar, sí. També em van apropar un de la Índia, que feia un festival aquest any, que volia que anés. I va dir, vols vindre a la Índia? I jo... On s'ha de signar? Sí. Sí. I a partir d'ahir, doncs... I la cultura... Ara pensava, clar, en tantes cultures, la cultura de tocar música al carrer és igual a tot arreu, perquè, clar, una jam session, la música té aquesta cosa universal de dir és igual d'on siguis, que et pots acabar trobant, però no sé si al carrer és igual a tot arreu. No és igual. Jo només he provat aquí a Barcelona o a Alacant, però sí que sé que hi ha països com Irlanda que estan molt, molt bé per tocar al carrer. Sí que no sé com funciona, si has de tindre llicència, no ho sé, però sí que sé que cada país, o també cada ciutat té la seva manera. Té un ADN molt concret, no? Sí. Tinc un amic que està ara a Anglaterra, que és també músic de carrer, i em va dir l'altre dia que no sé on estava, no sé si era Londres o Manchester, no ho sé, però per anar tu havies de deixar el teu ampli com a la cua. Dir, vale, arribes, està una persona tocant i tu deixes les teves coses, I confies que quan tornis hi seran. Sí, te'n vas al gym, te'n vas a prendre un cafè o on sigui i tornes, però has de deixar alguna cosa perquè diguis... Prova de vida, no? Sí, jo estic aquí, sí. Ostres, que fort. Clar, això aquí és impensable, malauradament, però... Ja. Que bèstia. Sí. I, per tant, avui et tindrem aquí tocant un parell de temes, però cap on camina el teu... O sigui, cap on va el futur del teu projecte? Vull tirar molt per temes propis, perquè ara estic, com t'he dit abans, molt en covers i molt tal, i em vull obrir i fer també col·laboracions amb altres músics, m'agradaria molt. No tant tindre com una banda tancada, però anar fent una col·laboració amb un percussionista o amb un baixista i, no sé, anar buscant diferents llocs, coneixent diferents persones. Vull viatjar també amb la música, fer bolos per diferents parts i no sé, doncs a veure... Però ho tens planificat, això, en plan... No ho tinc, no. O sigui, tinc alguns bolos aquest any a Alemanya, a Suïssa i a Portugal, però... Si tens una gira internacional. Tinc bolos... No ho diria tan així, però sí. I et surten de tocar al carrer, o sigui, de gent que se t'acosta i diu que avui pego? Alguns sí. Els d'Alemanya tinc un amic que ha trobat els bolos i anem junts. Però sí, em surten coses així com... O bodes, també. S'apropa gent. Ai, tinc una boda d'aquí 4 mesos. Vols vindre a tocar? I és... Sí. Ostres, la màgia del carrer, no? Sí. Això sí, les bodes són una responsabilitat molt gran. Sí? O sigui, mai he fet una boda, tinc una el 25 de maig, i és com... Uau, no sé... Sí, clar, és que és un dia molt important, i és com... A mi em costa creure que em vulguin a mi, com... Això se'n diu síndrome de la impostora. Com senten joves, senten... No sé, és com... Ho agradeixo molt i és com... Uau, però... És una responsabilitat molt gran. Total. Però bueno, pensa que tu ja has fet la prèvia, o sigui, tu has vist que si tu has ajudat a que una persona digui que sí pel casament. Sí. Per tant, ja ho tens tot fet, ja ho tens tot de cara perquè el casament vagi de perles. M'han enviat una llista de les cançons que volen, també. Vale. O sigui, també m'hauré de preparar... I t'agraden? És que no les he escoltat encara. Ah, val, no les coneixies. No. Vale. No. O sigui, me les he d'aprendre i he de fer la meva versió. Sí, però està guai, és un repte. Sí. No, i ara que deies això d'agradar-te, t'ha passat alguna vegada que algú del carrer et vingui i et demani una cançó i tu diguis, buah, la sé, però li diré que faig veure que no, perquè no estic gens a favor del que em proposa, saps? Algun cop sí que he fet això. Sí, algun cop sí. Però també em passa que em diuen cançons que no conec i és com... O sí que les conec i no les sé tocar amb la guitarra. Que això també i és pot passar. Com... Però sí que alguna vegada he dit buah, no sé què canció és. Pues espero que no diguis que no saps la resposta a una pregunta, perquè abans de que ens toquis, que tenim moltíssimes ganes d'escoltar-te, si et sembla li direm al Fuey que vingui perquè et faci la ronda de preguntes random. Ah, vale, perfecte. Hola! Hola, què tal? Hola! Bones. Porto les preguntes random. Ah, perfecte. Porto les preguntes random. La sal de la vida. T'ho hem posat una mica difícil per entrar, però... La sal de la vida. Perfecte, hola Maria. Què tal? Hola, què tal? Bé. Bueno, doncs agafa una i te la llegeixo. A veure.
Messi. Misteri. Quin instrument o habilitat musical t'agradaria dominar? O sigui, dominar és dominar... En plan pro. Rollo, nivell... El piano. El piano? Sí. Sí. Només es pot agafar un, no? Només es pot agafar. piano. I per què, el Per piano? un motiu especial? No sé, crec que per l'estil de música que faig és com... No sé, m'agrada molt el so que té. També podria dir la guitarra perquè és portàtil, perquè m'ho puc portar... Però sí, jo crec que diria el piano. M'agrada molt. Sí, el Parc Güell més difícil pujar el Clar, piano que la guitarra. Vols provar una altra? Sí? Sí? Sí, clar que sí. A veure... Ui, aquesta. A veure, si la teva música fos un paisatge, com seria? Bum! O sigui, aquesta és bona, aquesta és molt bona. Aquesta és una... És xunga, eh? Molt bona pregunta, Àlex. Allí on estés. Molt bona pregunta. Està viu, eh? Està sí. No està aquí, però està viu. Està clar que... I per molts anys. Això és una bona pregunta, Sí. Jo crec que al mar, la platja. Més que res, perquè és on jo m'inspiro més a l'hora d'escriure cançons. És un lloc on a mi m'agrada molt... Estar chill, relaxada... Sí, i escriure i, no sé, connecto molt amb el mar. Sí, m'agrada. O sigui, un piano al mar. Exactament, flotant. Val, perfecte. Pues, fem una altra, Maria. Fem una altra, i tant, 203. Una altra? Sí? Vinga, va. Vinga, a veure. Aquesta. Aquesta mateixa? Sí. Perfecte. A veure... Oi. Si no t'agrada, la podem canviar. És bona. Ah. Què fa única la teva música en comparació amb altres artistes? No podria dir exactament una cosa, com dir això, però jo crec que tots els artistes es diferencien i són únics en la seva manera i crec que això és una cosa que és a favor, que és diferenciable dels altres. No sé si és així com... O sigui, vols dir que cada persona és diferent, per tant, la música que ve d'aquella persona o artista ja és diferent per vindre d'ella mateixa o d'ell mateix, no? Sí, que no passa amb tots els artistes, perquè sí que hi ha molts que és com molt igual, però crec que sí, com general... I musicalment, més musicalment, en el sentit de per què barrejo això amb això, perquè per mi jo crec que seria els idiomes, perquè com la meva llengua materna és l'anglès, ho barrejo també, tinc cançons que barregen el castellà amb l'anglès. El català amb anglès també fas aquesta... Sí, i això podria ser... I aquesta seria una de les coses, no? Sí, també el meu to de veu, molta gent m'ho diu, que és com, per ser una noia tinc la veu molt greu, i això també em fa destacar. Distintiu, és el teu color de to. Sí. Molt bé. Doncs fem una cosa, anem a escoltar aquest tros de veu, no? Anem a escoltar-ho? Sí. Escolta, moltíssimes gràcies, Melita, per estar aquí. A vosaltres, estàs molt a gust. La primera cançó que faré és Pillow Tears. I'm all alone in the dark, wrapped in my night dress, and I feel so lost. The shadows, they seem to move. My mind is playing tricks, and I'm in the groove. I'm all choked up, and the fear is deep. It'll take forever to fall asleep. This state of mind, it won't release. It'll take forever to fall asleep. Pillow tears soaking through the night. I'm talking about pillow tears taking souls from daylight.
His dream pillows motion spills. Some things last longer than you think they will. Rip secrets to this empty room in hope that one day they will bloom. I'm all choked up and the fear is deep. It'll take forever to fall asleep. This dead and body won't relieve. It'll take forever to fall asleep. Pillow tears soaking through the night. I'm talking about pillow tears taking solace from daylight, hidden from the light. Where the stars ignite. La següent cançó que faré es diu Enredades, que és una cançó que vaig escriure l'any passat i va sobre... Bueno, la gent té molt interioritzat les ruptures entre parelles, però a vegades també les ruptures amb amistats també són difícils i aquesta cançó va d'això. Éramos dos versos rimando en poesía y perdimos el ritmo en la lejanía. No entiendo el por qué cambió la melodía en el mismo compás, pero diferente armonía. En el eco de nuestra canción olvidada buscamos fragmentos de lo que quedaba. Como un reloj detenido, nuestro tiempo se ha parado en este rompecabezas incompleto, me han atrapado. Enredadas en telarañas de malentendidos, nos movemos con cuidado para no tropezar. Cada hilo, una palabra malinterpretada, cada nudo, una pregunta sin respuesta clara. Pa pa pa, pa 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 po, pa pa pa, pa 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 po, pa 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 po, pa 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 pa. Esta canción es mi faro en la oscuridad, una melodía que me guía sin piedad. Cierro los ojos, intento no pensar, pero al segundo tu nombre vuelve a resonar. En el eco de nuestra canción olvidada buscamos fragmentos de lo que quedaba. Como un reloj detenido, nuestro tiempo se ha parado en este rompecabezas incompleto, me han atrapado. Enredadas en telarañas de malentendidos, nos movemos con cuidado para no tropezar. Cada hilo, una palabra malinterpretada, cada pregunta sin respuesta clara. ¿Dónde quedó esa complicidad de ayer? Enredadas y no sé bien qué hacer. Enredadas, pero no perdidas del todo. Y si me acuerdo de algo más, ya te lo diré. Gracias.